Soc Miquel Clua, cap de ventes de Corball SL, empresa que estem ubicats a Barcelona i que som fabricants de bosses de plàstic i paper. Aquí a Fira de Frankfurt hem llançat un producte nou, el qual està una mica de moda, que és la bossa de plàstic amb sobre, amb tira adhesiva, per venda a través de canal d'internet. Traiem dos models diferents, un que és la bossa amb l'interior negre, amb tira adhesiva inviolable, perquè quan obrin el producte, quan arribi, no es manipuli la bossa i el servei no es perdi, no es pugui robar el producte de l'interior. Anem a el que és tota Europa, Marroc, i estem començant a mirar, a valorar l'exportació a Sud-amèrica a partir de l'any que ve. Soc el Toni Renom, director d'exportació de Busquets, i que estem situats a Sabadell. Us ensenyo una mica el que fem i el que portem aquí a la Paper World d'aquest any. Això són unes targetes originals que tenim, que estan dintre de la línia de tota ocasió. Tenim unes altres que són més aviat per públic infantil, per regalar de naixement. Aquestes que són molt més divertides, per línies de felicitació d'aniversari. Aquesta és una nova línia de manualitat, el que es diu l'scrapbooking, que és tot per fer tu mateix, llibres de records, de tota ocasió, per regalar, i tot es basa simplement en aplicacions divertides i molt originals. Aquesta és una nova línia d'escolar que fem cada any, que en fem sobre 25 col·leccions diferents cada any. El meu nom és David Argullós, soc el director d'exportació d'Inoschrom Internacional i un any més ens trobem aquí a la Fira de Frankfurt. Som una empresa que participem activament any rere any i aquest any hem portat les principals novetats que tenim per aquest 2016, entre les quals m'agradaria destacar el nostre model més emblemàtic, que aquest any està d'aniversari, fa 60 anys, el que és el model clàssic era amb plàstic i metall, mentre que en aquest cas hem llançat una edició especial que el que hem fet és fer tot metàl·lic cromat. Alemanya no és un mercat actiu per nosaltres, si bé és cert que realment a mig termini tindria que agafar un paper protagonista perquè és el motor d'Europa. Realment les zones on estem venent de forma més activa són Orient Mitjà, Sud-amèrica, i aquest any l'estratègia de l'empresa passa per potenciar molt tota la zona d'Europa, que és la zona que ens està costant més reactivar. Presentamos Catwalk, una empresa catalana, para la primera vez en Paper World en Alemania. Un producto nuevo que presentamos así con todos los otros productos también. Es un mechero que no tiene llama, no tiene gas, se puede encenderse en todos los climatos. La mágica es que se encarga por USB, pues es el mechero para la vida, que no necesita ni un duro para utilizarle. Esto.